Passatge de les Manufactures, 1878. El passatge de les Manufactures és un passatge que uneix els carrers del Trafalgar, número 26, i el carrer de Sant Pere més alt, 31. Va ser obert el 1878 pel fabricant de teixits Joan Cirici. En el seu interior hi havia el bar Passages i algunes petites botigues, incloent un rellotger, però van anar tancant i el passatge de les Manufactures va entrar en decadència. El passatge de les Manufactures tancava durant la nit i els dies festius. L'adquisició de les finques que eren travessades pel passatge per una cadena hotelera va implicar el tancament del passatge temporalment. Tot va ser reformat íntegrament i el passatge de les Manufactures ha recuperat l'esplendor que havia tingut al llarg dels anys. El passatge de les Manufactures, passatge de les Manufactures, també passatge de la indústria, és un passatge que une les calles de Trafalgar, número 26, i la calle de Sant Pere més alt, 31. Fue abierto en 1878 por el fabricante de tejidos Joan Cirici. En su interior está el bar Passages y algunas pequeñas tiendas, incluido un relojero. Pero fueron cerrando y el pasaje de las Manufacturas entró en decadencia. El pasaje de las Manufacturas cerraba durante la noche y los días festivos. La adquisición de las fincas que eran atravesadas por el pasaje por una cadena hotelera implicó el cierre del pasaje temporalmente. Todo fue reformado íntegramente y el pasaje de las Manufacturas ha recuperado el esplendor que había perdido a lo largo de los años. Si vols estar al dia dels meus vídeos en Barcelona, subscriu-te al canal Zero News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al dia de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Zero News i comparte-los en la red.